sigut dut a terme en un esperit positiu, amistós, i ha sigut dut a terme de manera eficient. Un dia difícil, però també un dia emocionant. I segur que ara molta gent se li junten i se li juntaran moltes emocions i les entenem perfectament. Un dia difícil, per descomptat.